tots els Can Fanga que hem fet fins ara, no hem parlat mai del nom d'un carrer. I la veritat és que no crec que en parlem gaire més de carrers. Però avui parlarem d'un carrer molt especial, amb un nom molt especial i plens de llegendes molt especials. És el carrer dels Petons. Però quan es parla de carrers a Barcelona, sense cap mena de dubtes, s'ha d'anar al seu nomenclàtor. El nomenclàtor escrit per Jesús Portabella i Isidoro. Ep, Portabella en ve baixa. En el qual hi trobem la documentació més fiable de totes les que s'han escrit mai. Si obrim el nomenclàtor i busquem el carrer dels Petons, diu així. Carrer sense sortida, això ho veurem a continuació. És possible que el nom provingui d'un personatge anomenat Joan Pontons, que l'any 1651 vivia al Portal Nou, i aquí, al poble, canvià irònicament el nom pel de Petons. La llegenda diu que en aquest indret els condemnats a mort de la propera ciutadella eren autoritzats a acomiadar-se dels seus familiars. Ja hem vist quin eren els dos possibles orígens segons el nomenclàtor. Això sí, antigament aquest carrer es havia dit carrer d'en Jaume Negre, potser per algú important de la zona, i posteriorment carrer de la Fusina, en referència a unes foneries que hi havien instal·lades. És clar, l'adobació de la pell doncs no fa molt bona olor, quasi bé tot el contrari. Per tant, tot i que una de les llegendes més esteses que estan relacionades amb aquest carrer diu que era el lloc establert per la justícia on les famílies dels condemnats a mort a l'esplanada de la Ciutadella es podien acomiadar, el cert és que no ho feien amb molt bona olor. I això pot qüestionar doncs, la realitat d'aquesta llegenda. A favor té que aquest carrer està realment a prop de l'esplanada de la Ciutadella i que, per tant, tot i la mala olor, com aquest era un carrer que estava triat per les autoritats i no per les parelles i les famílies, doncs podria ser que fos l'indret on s'acomiadaven dels condemnats. Hi ha, però, un element que ens fa dubtar de que això sigui així. El carrer, en nom dels Petons, existia abans de que es produïssin els enderrocs que van donar lloc a l'esplanada de la Ciutadella. Petons, però aquest cop no a mà, sinó a mà. Petons, això sí, molt barceloní. Aquí, en el barri de la Ribera, molta gent pensa que en realitat, tal com deia el nomenclàtor, aquest nom és una derivació del nom d'un personatge anomenat Joan Pontons, que l'any 1651 vivia al Portal Nou i que el poble, irònicament, li va canviar per Petons. Aquesta també és una versió plausible, això sí, molt menys romàntica. Després de l'explicació que us hem fet del carrer dels Petons, on malauradament no hem pogut treure l'entrellat del tot, ara us presentem el pròxim programa en el que parlarem d'una característica bastant normal a Barcelona, que és el traslladament d'edificis tots sencers. I ens fixarem potser en el més conegut. Tot i que n'hi ha molts, el més conegut és el desplaçament del monestir de les Jonqueres, del carrer de les Jonqueres, entre Vialetana i fins a la plaça Urquinaona, al bell mig de l'Eixample.